El timbaler del Bruc, 1956, obra de Frederic Marès. Escultura del timbaler del Bruc, obra de Frederic Marès i Déu lo vol, inaugurada l'any 1956, situada a les escales del carrer Corint. És una reproducció en bronze de l'original de 1952 en pedra que es troba al Bruc. Existeix una altra rèplica al castell de Montjuïc. Escultura del timbaler del Bruc, tamborilero del Bruc, obra de Frederic Marès i Déu lo vol. Inaugurada en 1956, situada en las escaleras de la calle Corint. Es una reproducción en bronce del original 1952 en piedra que se encuentra en el Bruc. Existe otra réplica en el castillo de Montjuïc. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Maxiro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.